Ho dèiem en titulars a la portada, la vilanovina Gala Mestres finalment ja és públic, fitxa pel Joventut i, per tant, Xavi, torna cap aquí, cap a Catalunya. Sí, d'alguna manera. Ja havia començat l'any a Catalunya perquè estava a la Seu d'Urgell, al Cadí la Seu, però després, periple llarguíssim, va marxar a Zamora, on va directament rebentar tots els motllos, es va quedar a les portes de tornar a Lliga Femenina Endesa, d'aconseguir l'ascens. L'últim partit, com aquell que diu el Zamora, el Recoletas Zamora, va acabar sent eliminat. I després encara, Aventura Americana, el Paraguai, amb aquest club, el Club Félix Pérez, on ella gairebé va ser factor fonamental perquè l'equip hagués guanyat el campionat. Sabíem que li sortirien d'ofertes i al final ha acabat escollint una que la permetrà consolidar-se una vegada més com el que és una de les millors jugadores segur de Lliga Femenina Challenge i també encapçalar, liderar un projecte que és jove però que és ambiciós com el que ha arrencat en el bàsquet femení el Joventut de Badalona. Vam dir que la voldríem venir aquí, tenir aquí, que xerraríem amb ella i Gala Mestres, 24 hores després d'anunciar el seu fitxatge, ha passat per Canal Blau per explicar-nos el moment que passa i sobretot els objectius que es marca en aquest nou any com a verd i negre. Per mi el projecte significa pensar ja en una mica de futur, no? Al final l'any passat vaig estar en 3 equips i aquest any arribo al costat de casa amb una institució que és molt gran i molt, molt professional. Les meves ganes són moltes i espero que puguem donar el màxim i arribar fins on vol. Sí, per mi al final no és fer un pas enrere, és tornar a tenir la confiança, no?, i a disfrutar del que estàs fent. Per tant, jo ho considero com un pas endavant. També Ana Zamora em va fer canviar d'aires i vaig poder, ja dic, tornar a disfrutar del bàsquet, no?, i de treure el que jo portava dins, que creia que feia un any i mig que estava inclús una mica amagat, no? Sí que Lliga 1 et dona, et fa créixer moltíssim com a jugador i com a persona, però potser en el moment en què vaig decidir anar cap a Zamora doncs necessitava aquest canvi d'aires. Gala Mestres contra Fekeres, salta ahí Davidova, sigue Fekeres defendiendo Gala Mestres, vaya canastón de Gala Mestres, si no es por ella no estamos aquí. Llavors m'he trobat molt bé a la Lliga Challenge, la veritat és que és molt professional també i el nivell és alt i m'ha agradat, he disfrutat i volia fer un any més amb un projecte de Challenge amb ambicions de pujar. No, jo crec que estic en un molt bon moment, o almenys em sento així. Jo em sento amb moltíssimes ganes de seguir jugant a bàsquet, no?, i de seguir projectant-me endavant. Al final, tornar i a dir que un Lliga Challenge ha sigut, bueno, passets endavant, no?, però no nego tornar, si pogués tornar a Lliga 1 alguna vegada, perquè, ja dic, tinc moltes ganes de seguir jugant i de seguir creixent, i ara estic en un bon moment, però seguir-ho aprofitant.